La cooperativa Unió Cristiana de Sueca t'ofereix un nou servei d'assegurances. Informa't sense cap tipus de compromís i contracta la teva assegurança a preus sorprenents i amb les màximes garanties. Bona vesprada, benvingudes a Sueca Televisió. Avui dimecres 27 de gener encetem aquest espai informatiu parlant-los de les ajudes de la Generalitat Valenciana destinades a fomentar l'ocupació. Aquestes subvencions s'adrecen a totes les persones desocupades que es constituïsquen com a personal treballador autònom. Es contarem també que enguany l'Ajuntament ha anunciat que convocarà un concurs per escollir el cartell anunciador del dia 8 de març, Dia Internacional de la Dona. I els anunciem també que en el mes de febrer l'equip mòbil que expedeix el DNI no podrà desplaçar-se a Sueca. Aquelles persones que necessiten la renovació hauran d'adreçar-se a les comissaries de la Policia Nacional d'Alzira, Gandia o València. I avui també parlarem d'atletisme, de com ha afectat la pandèmia a la pràctica d'aquest esport. Per això ens acompanyarà el sueca Manuel Cortés, que ha sigut designat president de la Comissió Nacional d'Atletisme per als propers 4 anys. I avui acabarem l'informatiu amb imatges d'aquest matí a la Fundació SASM, primer centre de Sueca que ha rebut ja la segona dosi de vacunació contra la Covid-19. Comencem. L'Ajuntament de Sueca, a través de l'Agència de Desenvolupament Local, ADL, i amb l'objectiu de contribuir al foment de la creació d'ocupació, informa a totes les persones interessades sobre la publicació de les subvencions de la Generalitat Valenciana destinades al programa de foment del treball autònom per a l'exercici 2021. Podran beneficiar-se d'aquestes ajudes totes les persones desocupades que es constituïsquen com a personal treballador autònom o per compte propi, excepte aquelles persones sòcies de mercantils, cooperatives, societats civils i societats laborals, així com el personal membre de comunitats de béns i personal autònom col·laborador. El departament responsable de l'Agència de Desenvolupament Local de l'Ajuntament s'ha posat a disposició de totes aquelles persones interessades a rebre aquestes ajudes per assessorar-los amb les diferents condicions per accedir a la concessió i ajudar-los també en la realització dels tràmits corresponents, contribuint així al foment de la creació d'ocupació local. Així ho ha explicat la regidora responsable de l'ADL, Carmen Pérez, a través d'un comunicat. El termini de presentació de sol·licituds finalitzarà el proper 1 de setembre. La Regidoria de Polítiques d'Igualtat de l'Ajuntament de Sueca informa que pròximament es procedirà a la publicació de la convocatòria per a participar en el concurs que triarà el cartell de la celebració del 8 de març, Dia Internacional de la Dona. S'han establit dos premis en metàl·lic, 650 € per al guanyador i 150 per al finalista.
Els treballs presentats en format A4 hauran de ser originals i inèdits i contindre el text 8 de març, Dia Internacional de la Dona, Sueca 2021. La sol·licitud per a participar en el concurs es presentarà a través del Registre General d'Entrada de l'Ajuntament de Sueca. Preferentment es realitzarà de manera telemàtica a través de la seu electrònica. A Sueca Televisió els mantindrem informats sobre la publicació de la convocatòria i els terminis per a la presentació dels cartells. Per a qualsevol dubte respecte al concurs, poden contactar al correu electrònic igualtat@sueca.es. En febrer, l'equip mòbil per a l'expedició del DNI de la Policia Nacional no podrà desplaçar-se a Sueca. Aquelles persones que es vegin en eixa necessitat hauran d'adreçar-se a les comissaries de la Policia Nacional d'Alzira, Gandia o València. Recordem que per a realitzar la sol·licitud de cita prèvia per a DNI o passaport, cal reservar cita prèvia per internet a través de la web www.citaprèviadnie.es o al telèfon 060. El sueca Manuel Cortés ha estat col·laborant amb la Federació Espanyola d'Atletisme durant els últims anys, concretament des de 2011, quan va ser nomenat delegat de la selecció espanyola en competicions internacionals i des de 2012 viatja acompanyant a l'equip nacional als campionats d'Europa i del món d'atletisme màster. Per la seva professió com a advocat, també assessora atletes d'elit i ofereix assessorament jurídic davant la Federació Europea. Per aquestes raons, des de la Federació Espanyola d'Atletisme el van nomenar fa unes setmanes com a president de la Comissió Nacional d'Atletisme Màster, al temps que també és membre de la Junta de Govern de la Reial Federació Espanyola d'Atletisme per a la temporada 2021-2024. Manuel reconeix que per a ell és tot un privilegi ocupar aquest càrrec, al temps que suposa un repte important pel fet d'estar al capdavant d'una comissió que engloba tot l'atletisme màster del país. L'atletisme ha sigut un dels esports que millor ha aguantat els efectes de la pandèmia. Nosaltres hem sigut un dels esports privilegiats en els quals la pandèmia ens ha fet créixer el número de llicències. Pel fet de que durant una època determinada sols es podia accedir a les instal·lacions municipals sent atleta federat i per altra banda, tant des d'ací de València com des de la Federació Espanyola, una vegada va acabar el confinament, programàrem totes les competicions que teníem previstes durant l'estiu i durant la tardor. I el tema és que ha sigut un èxit perquè nosaltres, a data d'avui, tant en totes les competicions nacionals com autonòmiques i com tots els nuclis d'entrenament de tota Espanya, tots els clubs d'atletisme, hem tingut 0 casos de Covid, hem tingut 0 brots en cap actuació per l'avant, perquè hem imposat un protocol prou restrictiu, no es permet l'accés al públic, són les atletes, jutges, col·laboradors, organitzadors i determinats entrenadors, i sempre n'hi ha un número determinat de persones dins de la pista competint, amb la qual cosa hem evitat la possibilitat de contagis. Des del punt de vista esportiu, l'atletisme està d'enhorabona perquè ha pogut pal·liar el problema de no poder fer exercicis al carrer i, a més, el desconfinament ha propiciat que gent que no era practicant d'aquest esport, sobretot gent de ruta, ha començat a practicar-lo i el que és l'esport federat s'ha aconseguit mantindre. La setmana passada tindrem la primera junta de govern de la Federació Espanyola d'Atletisme i els números respecte al número de llicències respecte a l'any anterior és semblant, amb la qual cosa estem contents perquè el nostre esport ha pogut sobreviure i de moment està sobrevivint a aquesta falta d'activitat derivada de les restriccions derivades dels decrets administratius. A nivell local, Sueca compta amb 2 clubs esportius que tenen escoles d'atletisme, el Club d'Atletisme Sueca i el Club d'Atletisme Corriols. Amb 2 escoles han pogut iniciar el curs amb fins i tot més alumnes que en l'any anterior. El fet és que hem tingut una rebuda prou important dels xiquets i sobretot dels pares per això, perquè el fet de tornar a reiniciar l'esport després de l'estiu i després de març, en el qual els pobres xiquets han estat un trimestre sense poder vindre a les pistes, la gent ho ha acollit amb molta satisfacció. Nosaltres estem molt contents, tant el Club d'Atletisme Sueca com
el Club d'Atletisme Corriols, són els dos clubs que estem fent llavor esportiva amb els xiquets, estem contents. L'únic problema és que a raïs de l'últim decret hem tingut que tancar durant 15 dies i esperem que després puguem reprendre l'activitat, però la veritat és que els xiquets han vingut amb moltes ganes després de no poder fer l'esport que els agrada, i en aquest sentit a nivell local podem també alçar el dit, en el sentit de que ens ha respost la clientela, els xiquets i els atletes més majorets, i evidentment la resposta dels pares confiant en nosaltres. Ara, aquestes escoles d'atletisme romanen inactives a causa de les darreres restriccions sanitàries, esperant les noves ordres de sanitat per poder reprendre el curs que es va iniciar el passat mes d'octubre. Parlem ara de l'oratge. S'esperen alguns canvis per al cap de setmana, però fins a aquest moment l'ascens de les temperatures serà el més destacat de l'oratge. Pujaran tant les mínimes com les màximes, quedant vora 10 graus més altes del que caldria esperar. El vent bufarà fluix de ponent, encara que en punts de la costa, del centre i del sud, podrà bufar el xaloc a migdia. L'ambient serà primaveral tant a la costa, on els termòmetres podran tocar els 25 graus, com per l'interior, on s'acostaran als 20. Demà dijous només caldrà una rebequeta de bon matí, perquè al centre del dia podrem anar amb màniga de camisa, amb màximes que en punts de la costa i del centre quedaran per damunt dels 25 graus. Divendres els termòmetres s'acostaran als 30 graus i a molts observatoris les mínimes quedaran prop dels 20, però el cap de setmana, atenció, perquè en tornarà a bufar el vent de mestral i el ponent, associats a una nova borrasca atlàntica, portarà un descens notable de les temperatures. I avui acabarem l'informatiu amb imatges d'aquest matí a la Fundació SASM, on els usuaris i usuàries, així com el personal treballador del centre, han rebut la segona dosi de la vacuna contra la Covid-19, després que fa 20 dies van rebre la primera de les dosis. A les 9 del matí ha començat la vacunació, amb la qual es tracta del primer centre de Sueca immunitzat contra el virus. Ha sigut un dels primers centres triats per a rebre les vacunes, ja que es tracta amb persones de major risc. Amb aquestes imatges, nosaltres ens acomiadem. Que disfruten de la vesprada.